El conseller d'Agricultura, Òscar Ordeig, ha visitat aquest dilluns la zona afectada pel fort temporal del passat dissabte. L'onatge i el vent intens van inundar amb aigua salada entre 1 i 3 quilòmetres d'arrossars, provocant diversos trencaments i negant la llacuna del Canal Vell i ha destrossat batees i plataformes musclaires. En total, una afectació d'unes 400 hectàrees. També s'han registrat danys importants a les infraestructures de reg. Ordeig ha expressat la solidaritat i el compromís del govern per mobilitzar amb urgència els recursos necessaris per protegir el territori d'abans possibles nous temporals en els pròxims dies. Les actuacions d'emergència s'han encarregat a la comunitat de regants de l'Esquerra de l'Ebre. Farem un encàrrec de gestió a la comunitat de regants per tal que ja puguin fer aquestes actuacions de manera ràpida i urgent. En això no n'hi ha prou, el que caldrà fer és mesures estructurals, mesures definitives per adaptar-nos als nous temps que ens està tocant viure. El clima ha canviat, els temporals són més seguits i més contundents i el que necessitem és unes infraestructures preparades al conjunt de l'Ebre, com saben, i això s'ha de fer amb criteris tècnics, però també escoltant. Els regants esperen que les infraestructures provisionals que ara s'aixequin per salvar la pròxima campanya de l'arròs serveixin també d'impuls al reivindicat camí de guarda de la badia del Fangar, considerat una de les solucions estructurals per fer front als embats meteorològics al Delta. En el tema de trencaments, en el tema del mal estat que estan les guardes, en la poca elevació i transmetre-li al conseller que la comunitat estem al territori per gestionar aquestes emergències que es produeixen i que, però tot i així, necessitem que entenguem que fer els camins de guarda estructuralment preparats per als reptes que ens venen és importantíssim, per tant, demanem que la Generalitat se posi les piles. Per la seva banda, l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha insistit que caldria ampliar la cobertura de la declaració de zona afectada per emergència de protecció civil decretada per l'Estat al cap de setmana del 31 de gener perquè inclogui també el temporal del passat cap de setmana que ha tornat a colpejar amb força al Delta de l'Ebre. També ha mostrat el seu desacord amb la tramitació del projecte de termenament que ha presentat el Ministeri de Transició Ecològica. En aquest sentit, aquesta inundació d'aigua salada a camps d'arròs fins a 1 quilòmetre a tot el que és la zona de la badia, també fins a 2,58 quilòmetres des de la línia de costa sota el que és la llacuna del Canal Vell o tot el que és el trencament de les batees i de les plataformes muscleres, com a municipi ens preocupa moltíssim i més tenint damunt la taula un expedient de termenament que no estem d'acord que s'estigui tramitant com s'està tramitant. El conseller no descarta decretar nous ajuts a més dels 10 milions d'euros acordats dimarts.